fent i nosaltres us preguntàvem, i vosaltres com ho veieu i com ho feu. Estàvem compartint, però per què? Per un interès, no? Per modificar el que estem fent, és a dir, tu agafes el coneixement de l'altre, millores el que fas i també després, diguéssim, transmets aquest coneixement, que és el que també tenim una mica d'interès avui en tots vosaltres, diguéssim, per avançar. Jo diria que després d'escoltar la Telma, el que us estem oferint ja s'ha quedat antic, eh? Perquè si la Telma hagués vingut abans, segurament el producte que avui us exposem ja hagués estat modificat, eh? Perquè haguéssim integrat el coneixement. Però això és la riquesa, aquesta dinàmica, no? És a dir, que llavors, bueno, jo penso que això ho hem fet, segur que no fer, que des del començament el que fem ara, alguna cosa hem canviat. Bé, doncs treballar en xarxa suposava això, eh? Vull dir, primer pensar, compartir i també millorar tot el que són els circuits i tota la forma d'organitzar el treball. És que no hi ha res fet, eh? Estem, diguéssim, amb un tema que podem fer a mida, és a dir, de fet, l'estem adequant, no? I tots els circuits, el que parlem de com preveu les mediacions, com la relació amb el centre, la relació amb els jutges, la relació amb els advocats, és a dir, un tema que realment està tot per fer i el que hem d'anar fent és millorar-lo. Molt bé, jo, dit això, sí que, a part que sabeu que qualsevol persona que podeu intervindre, preferentment les persones que heu estat en aquest grup per oferir a la resta de persones que ens vam escoltar avui sobre aquest producte, jo m'havia fixat en una sèrie de punts en concrets perquè em semblava important ja com per també anar obrint sobre temes que ens ha semblat com més importants durant aquest procés, no? Hem posat dintre l'ordinador tot el document i jo anava puntuant, per exemple, el full número 9, parlàvem de la sessió informativa. I la sessió informativa, suposo que tots vosaltres coneixeu, no? La importància que se'ls estem donant de que els jutges, diguéssim, derivin a mediació a la sessió informativa, que abans també la Telma comentava, de que enviar a la sessió informativa no té que ser voluntari, participar en la mediació sí, eh? Però bueno, sabem que anem cap a aquesta línia, perquè de fet és com un dret que tenen les persones, no? De per almenys conèixer que existeix un servei de mediació que complementàriament el que puguem estar fent als tribunals es poden optar, amb l'ajuda d'aquest mediador, a fer. Aquesta sessió informativa, jo he subratllat perquè posava, nosaltres l'hem definit animar a les parts, no sé si ho veieu, el full, no? Hi ha un punt... Sí, és que no l'heu subratllat. El punt... Si veieu el full número 9, posava, la sessió informativa és un instrument útil per donar a conèixer a les persones el procés de mediació i per animar-les a resoldre les seves diferències. Aquest animar-les, aquí és una paraula, però sempre hem pensat que és el punt àlgid, no? És les persones que venen, que estan, vosaltres ho sabeu, cansades, moltes vegades desanimades, vull dir que el que volen és que siguin els seus lletrats els que realment negocien sobre els temes que tenen dintre dels tribunals. I llavors nosaltres, bé, canviem la comunicació i d'alguna manera els recomanem, no? Diguéssim, els jutges els donen la paraula perquè ells tenen aquesta possibilitat de parlar sobre el seu conflicte i animar-los, és a dir, entusiasmar-los, que seria la paraula que parla el protocol que es va fer el 2006, allà parla d'entusiasmar-los, perquè també ells vegin que són capaços, perquè les persones tenen aquestes capacitats, no? De poder agafar les riendes de la seva vida i decidir com volen, si és un cas anem a posar la separació i divorci, com volen organitzar el present i el futur. Bé, aquí feia èmfasi en aquest punt d'animar-los, que després ho deixarem, ho podem parlar més en el debat. Després passava un altre punt, que era el full número 12. Sí, el 12, que era el punt 12 que el que parlàvem. Era el tema de la importància de la informació al començament del full. La informació als lletrats, que és molt important. Sabem que tenim aquí un altre punt important. La participació, diguéssim, aquesta complicitat ben entesa que hem de cercar dels lletrats
perquè acompanyin els seus clients a que puguin participar en aquest procés, sabent que és complementari el que ells faran. Sí, bueno, vaig fent, més que res ho anireu trobant, jo vaig fent èpres i en punts que em semblen d'interès, aquest punt que encara està molt present, no? El tema dels lletrats, que ens trobem, doncs que, bueno, d'alguna manera, ja, tothom sembla que coneixi la mediació, però quan comences a entrar no es coneix, perquè tampoc es coneix el circuit, no? I que tenim, encara que els mediadors, doncs, buscar aquesta complicitat, no? Veure aquest canvi de xip, no? De passar de lo que és del litigi a lo que seria buscar, doncs, aquesta negociació, aquest consens de les parts i que, bueno, d'alguna manera permeti als seus clients a participar en aquesta mediació. A mi és un altre dels punts que ha suposat bastant debat durant aquest any de treball. Un altre punt important era el full 14, bueno, feia èmfasis a la sessió informativa, amb el sentit aquest que dèiem de tornar el protagonisme a les parts. Aquest punt que d'alguna manera nosaltres els diem a les sessions informatives és que d'alguna manera vostès poden decidir com volen construir aquest present i aquest futur, i sàpiguen que si vostès sobre el que decideixin, el jutge, si no hi ha, a veure, aquest tema que vulneri sobretot el dret dels infants, per dir-ho així, els farà cas perquè és la seva vida. Aquest retornar. Quan moltes vegades ja, diguéssim, ja han perdut, ja no sap, diguéssim, ja parlen del que posa els escrits que han fet els lletrats, no? I moltes vegades ho veus a les sessions informatives, a dir, bueno, és que jo això no ho he posat, ho ha posat el meu lletrat, no? Que ho ha posat el teu lletrat? L'has posat perquè tu li has dit. No, jo l'he posat, jo no ho he posat, no? Jo això no vull dir-ho, mai ho diria de tu. No, i aquí comencem a desfer, no?, tota la pilota que s'ha anat fent al llarg, bueno, i que moltes vegades no ha ajudat a les persones, no? Un altre punt que havíem posat és el tema de la mediació. Vaig saltant, eh? Hem introduït el tema de la mediació perquè, com a la línia, també l'interès del centre de mediació és aquesta formació continuada, per anar-nos a tots especialitzant en la feina que fem cada dia, i d'alguna manera fem esment de la mediació, i aquí diem, entenem com a mediació quan dos o més persones mediadores intervenen en una mediació dient que es tracta d'una comediació. Ens vam quedar tranquils, vam deixar-ho molt ampli, però el que sí que vam sentir, i això ho recordo, la necessitat de compartir, de no treballar sols, no? Com una manera també de compartir coneixement des de la pràctica. No? I també vam fer èmfasis amb el tema d'incidir en què això podria ser una forma possible perquè mediadors no tan experimentats anessin agafant experiència. Bé, aquí queda. La cosa està ara com ho posem en marxa, tot això. Un altre punt que voldria comentar és sobre el circuit. Sabeu, si veieu el document, teniu el circuit de derivació i assignació de persones mediadores des del centre privat de Catalunya. Aquí l'hem posat perquè nosaltres el vam treballar, perquè, bueno, ens va semblar important tenir clar des d'on opera el mediador, vosaltres, quan hi ha la llista de mediadors i us arriba una mediació, com us arriba, i tornar, doncs, una mica a veure si això era operatiu, si pensàvem que es podria millorar, i d'entrada hem respectat aquest circuit, que, bueno, a grans trets, sabeu que és que el jutjat envia la derivació al centre de mediació, es fan les sessions informatives, aquest punt anàlgic que ja també vam debatre també quan en altres sessions de formació, si la sessió informativa ja era part de la mediació o no era, en el moment que les parts diuen, bueno, ok, vaig a intentar participar, diguéssim, parlar amb l'altra part, no sol, sempre amb aquest mediador, sempre amb aquest mediador. Sí, perquè d'alguna manera, bueno, veig que això és una oportunitat, fa molts anys que no parlo, jo sé que sol amb l'altra part no puc parlar, però vaig a intentar-lo. Però en el moment que es diu aquest ok, sabeu que el centre, per al llistat que té, els mediadors a través dels col·legis professionals, designa un mediador. Llavors, això es seguia així, després que les dues parts han dit ok, es designa el mediador. Ara esteu rebent, perquè estem fent un esforç, tant la Núria com jo, d'alguna manera, sabeu que en la sessió informativa a vegades ens passem una hora o a vegades dues hores en les sessions informatives. No és, de fet, ja ho veureu que amb el document ja ho posa, que no és només dir-li
pues, lo que tots sabem, que és un proceso voluntario, que dura tantes hores les sessions, que tal, sinó que la sessió és aquest, no, cercar aquest entusiasme perquè les parts vulguin provar alguna cosa diferent, que és la mediació. I clar, això no es fa en dos moments. Pues, de fet, llavors nosaltres, quan veiem que les dues parts diuen ok, intentem posar alguna nota del que nosaltres hem apreciat, perquè clar, ja hem vist coses del conflicte, no? Coses molt incipients que després us queda a vosaltres amb el treball que feu a la mediació, de com ho treballareu, però sí que ja veiem alguna cosa. I això estem iniciant aquest treball d'anar-ho introduint, perquè moltes vegades doncs, diem, pues, ara, doncs, potser millor començar les mediacions, les primeres sessions per separat. Això és un suggeriment, només faltaria la mediació quan arriba el mediador, sou vosaltres qui dissenyeu el procés de metodològic que s'ha dit. Però, bueno, doncs, si teniu algun dubte, sabeu que ens podeu trucar, no? O a vegades diem, bueno, sembla que aquí els dos progenitors no són realment els protagonistes, perquè hi ha, no sé, una sogra o un germà o una germana molt potents. I us fem una petita indicació perquè vosaltres ho tingueu al cap, després ho manegeu com vosaltres considereu. Bueno, però aquí comença aquest treball, no? D'aquest treball conjunt, per anar avançant en com, bueno, com realment podem donar una millor resposta a aquestes mediacions que arriben a l'àmbit judicial. Bueno, després d'això, diguéssim, vosaltres us arriba, us arriba el cas, sabeu que des del centre de mediació us donen doncs, tot el format, tots els documents que teniu que emplenar. No repassarem tot, però és que sabeu que el més important és que una vegada finalitzeu la mediació s'ha d'informar de si s'ha finalitzat amb acords, acords parcials o sense acords, però mai ajuntar els acords. Això ho tenim tots molt clar ja, perquè els acords, les parts, els donen als seus lletrats i ells li donen la forma jurídica per presentar-lo. I que després al centre, també, al centre el que teniu que fer doncs és emetre l'acte inicial, l'acte final i l'escull de signatures, perquè ara quan s'aprovi no està aprovat encara el reglament de la nova llei, però sabeu que es firmarà per cada sessió que les farà. Bueno, doncs, encara que aquests circuits, bé, el circuit metodològic i el circuit administratiu és una cosa que si tenim integrat fa que la nostra pràctica sigui com molt més tranquil·la, no? Perquè ja ho tenim, bueno, i això per nosaltres va ser important de fer. Un altre punt va ser que vam començar un glossari, el tenim. És un glossari, nosaltres diríem glossari viu, perquè bueno, vam dir, va, comencem a fer un glossari, però que sigui viu en el sentit de que pues això, es pugui anar nutrint de qualsevol altre concepte que persones que participeu, sigui el grup d'entusiasme, sigui el grup més ampli, o pues, vagin aportant. I aquí el teniu, que seria l'última part del document. Jo penso que això és perquè vosaltres el reviseu, vull dir, si en aquests moments ja teniu alguna paraula, la recollirem. Bé, jo abans de donar la paraula, perquè penso que això ha de ser també un compartir, dir-vos també el que ha fet referència a la Font Santa abans, que jo sempre us dic, haver estat un any de treball amb sessions presencials i sessions que ens han anat molt bé a través de la tecnologia, que ens ha evitat doncs, moltes sessions presencials. Vull dir, aquesta forma d'anar nutrint, no? Vull dir, algú aportava alguna cosa, doncs, l'altre responia, sumava, no? Vull dir, això ens ha anat, diguéssim, que ha estat molt productiu, però sí que és cert que hi ha moltes coses que, si fem el símil amb una mediació, podria ser que el document és una mica com el resultat d'una mediació amb acords, no? On, bueno, els acords és l'escrit, que són importants i són significatius, però sí que realment que haver participat en aquest grup hi ha molta cosa que ens la portem posada. I aquí ho deixaré i us dono la paraula a partir d'ara per compartir. Gràcies.